Bona tarda a tothom. Avui farem la presentació d'aquests concursos. Abans que res, felicitar-nos per la iniciativa, aquesta iniciativa maca, que és que l'Ajuntament de Barcelona tenia uns solars per desenvolupar i va parlar amb l'Incasòl per tirar-los endavant de manera conjunta. Jo crec que això, quan ho vam parlar ja fa uns mesos, és una iniciativa que crec molt important per les situacions que ens trobem de necessitat d'habitatge assequible i per tant hem de buscar la manera que l'administració pública s'activi i aquesta és una manera de que s'activi. Que l'Ajuntament i l'Incasòl es posin a treballar conjuntament per tirar endavant aquest concurs. La qüestió de l'habitatge assequible és un repte que tenim pel davant importantíssim. Parlem sempre de milers d'habitatges que s'han de construir en un futur proper. Catalunya, de fet, ha crescut amb 1 milió de persones en els últims 10 anys i, per tant, l'habitatge assequible és molt important de tirar endavant i aquest concurs és un primer pas, que esperem que sigui un primer i que n'hi hagi molts més, que em sembla que n'hi haurà molts més. L'altra qüestió que volia comentar és que aquesta és una feina que hem fet amb l'Incasòl i amb l'Ajuntament i on hem volgut que aquest concurs fos un concurs on la innovació tant tipològica com constructiva tingués una part molt important i que s'ha pogut reflectir a les bases que hem treballat conjuntament. I per últim dir-vos que aquests 9 concursos, que estan sobre 11 solars, n'hi ha alguns que estan junts, ens donarà a nosaltres els arquitectes una possibilitat tant de participar doblement, participar en els jurats, perquè hi haurà 27 arquitectes que estem triant de les borses de concurs de manera aleatòria, tal com diu la llei de concursos, la llei de qualitat d'arquitectura, però que no deixaran de ser 27, 3 per cada un dels concursos, que amb grups de 3 treballaran en la selecció dels projectes i després hi haurà els arquitectes que participaran, amb la qual cosa de sobte tindrem una quantitat d'arquitectes vinculats amb un procés d'habitatge assequible que trobo que és molt interessant. Vaja, passo la paraula al Jordi Salvat perquè hi ha moltes coses a explicar més enllà d'aquesta introducció meva. Jordi, endavant. Moltes gràcies. Se'm sent? Se'm sent? Molt bé, moltes gràcies, Guim. Substitueixo l'Agustí Serra, el director general de l'Incasòl, que per una qüestió sobrevinguda d'agenda i per tenir que assistir després a Múnich a la Fira d'Expo Real m'ha demanat que el substitueixi en aquesta primera presentació del concurs. Molt breument, com explicava el degà, aquesta història comença fa un any, quan l'Ajuntament de Barcelona ofereix de forma generosa al Govern de la Generalitat 27 solars perquè puguin ser desenvolupats i promoure la construcció de fins a 1.700 habitatges de protecció oficial en règim de lloguer. Aquest conveni es formalitza amb la signatura el passat mes de gener i, molt resumidament, estableix 2 qüestions. Una primera, que Barcelona cedeix el dret de superfície en concessió d'ús privatiu dels solars en un termini de 75 anys i un segon, que l'Incasòl invertirà de l'ordre de 211 milions d'euros per la construcció dels 1.700 habitatges. En aquests moments estem presentant la fase 1 d'aquests 1.700 habitatges, que és un total de 600 habitatges, amb un total eren de 637, però finalment seran 600 habitatges, i durant aquesta primera fase s'establirà el marc de la resta de solars que conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona per poder completar els 1.700. Molt breument, en David Martínez, gerent d'urbanisme de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona, farà una pinzellada sobre cada un dels solars i després nosaltres, conjuntament amb l'equip de l'Incasòl, amb l'ajuda d'en Pere Picorelli i la Meritxell Jané, explicarem el contingut dels plecs, especialment aquella part que entenem més rellevant, tant pel que fa a l'afectació del concurs com pel que fa als canvis i ajustos respecte als concursos ordinaris que l'Incasòl ha anat fent en els darrers anys. Per acabar, molt breument, agrair al Col·legi d'Arquitectes, agrair la feina que hem fet conjuntament per arribar a la presentació d'aquests plecs i creiem que, com deia el degà, és una oportunitat perquè tota la professió pugui participar d'una qüestió cabdal
com és l'habitatge a Catalunya, com és una qüestió que a dia d'avui està a l'ordre del dia, com l'actual govern ho vol potenciar, i creiem que aquesta és la línia que en els propers mesos veureu com no només s'acaba en aquest concurs, sinó que continuarem traient concursos per potenciar l'habitatge de lloguer assequible. Res més. Després continuarem amb l'equip per transmetre i per explicar els plecs. Perfecte. Molt bé, bona tarda. Primer de tot, agrair al col·legi, al degà, i agrair a l'Incasòl, el director Jordi, l'ocasió d'estar avui aquí. Crec que és una fotografia que mostra la importància d'aquest acte i la importància que respecte a l'habitatge assequible iniciem un camí amb el món professional del qual esperem els millors resultats i la millor col·laboració. El context ja l'han explicat anteriorment. Jo volia començar per una dada molt recent que des de l'Ajuntament hem sabut fa poquet, que és l'enquesta de serveis. Sabeu que l'Ajuntament fa una enquesta per saber el pols de la ciutadania respecte a l'estat de la ciutat. Ens ha sorprès una dada que és diferent que la de les anteriors edicions de l'enquesta, i és que l'habitatge ha passat a ser el segon problema de la ciutadania, en termes generals. El primer, sabeu que és la inseguretat, però en canvi la neteja, que venia sent el segon problema, ha passat a ser el tercer, i l'habitatge ha escalat al primer nivell. Per tant, això encara posa més pressió als que estem aquí i als que esteu a l'altra banda i als que ens veieu per streaming en l'assumpte que tenim avui entre mans. No només això, sinó que quan a la ciutadania de la ciutat de Barcelona se li pregunta, i a vostè personalment, quin és el problema que més l'impacta, tradicionalment els primers llocs, des de la sèrie històrica de fa 10 anys, se'ls enduia el tema de l'atur i el tema econòmic. Diu, escolta, l'habitatge, la inseguretat és un problema, però a mi m'impacta el tema econòmic. L'habitatge ha passat a ser el segon problema personal. O sigui, aquell problema que a tu, de forma individual, t'interpel·la i et compet. Per tant, raó de més per la qüestió que estem aquí vivint. Quin és l'encaix que té aquest conveni, que tenen aquestes actuacions que avui presentarem amb l'Incasòl? El context és el Pla Viure, que és el pla que l'Ajuntament de Barcelona ha dissenyat i està dissenyant i va implementant des del primer minut per abordar una estratègia global, 360 graus, en quant a l'habitatge, en termes generals, i específicament a l'habitatge assequible. I diguéssim, no entraré evidentment a explicar això, però hi ha dos elements de les verticals d'aquest Pla Viure que impacten en el que estem fent avui. Una és que s'activa o s'entén que la matèria prima, el sòl, requereix una dinamització. Per tant, el que estem fent els equips municipals és identificar aquells sectors que poden ser dinamitzats, i per tant la fabricació del sòl com a primer element, que no és evident, quan hi ha una parcel·la, es fa un concurs, es fa una promoció, no és evident que darrere hi ha una gestió del sòl, la gestió urbanística, que és com l'espai més críptic, no?, de tot el nostre món professional. Aquesta és una línia que, diguéssim, que s'està reforçant i s'està reactivant des de l'Ajuntament. I l'altra qüestió, que és evident, és que si n'hem de fer més, necessitem més mans. I si necessitem més mans, tots els operadors han de ser cridats. Tots els operadors. I, evidentment, l'operador de país, que és l'Incasòl, ha d'estar en l'equació de la producció d'habitatge assequible a la ciutat de Barcelona. Respecte als 11 solars que després us explicaran els companys en quant a plecs, bàsicament estan situats en les 3 grans bosses de sol que té la ciutat de Barcelona. Tots són productes de reparcel·lacions. Les 3 bosses de sol que tenim a la ciutat, per una banda, és el nou barri de la Marina Prat Vermell, que si passeu per allà veureu que està amb un ritme d'execució molt alt i que contínuament veiem planejament, veiem gestió urbanística. El gruix de les parcel·les estan al barri de la Marina, per tant el context és un barri de nova creació. El segon paquet de solars està al 22 arroba. A 22 arroba sabeu que l'Ajuntament va aprovar una modificació de pla que incrementava el percentatge d'habitatge respecte al pla original de l'any 2000 i, per tant, producte d'aquestes reparcel·lacions, l'Ajuntament va obtenint com a aprofitament mig una sèrie de solars que els destinem a la política d'habitatge. Per tant, hi ha un paquet de peces que estan en aquest context del districte d'innovació, del Poble Nou, i per tant amb una major mixtura d'habitatge, d'usos, i amb un context de renovació i de reurbanització dels carrers. I finalment hi ha una parcel·la, hi ha un solar
que en aquest cas és el que té més habitatges, que és el del carrer Binèfar, que aquest és producte també d'una reparcel·lació d'un pla que es va aprovar ja fa molts anys per transformar l'antiga Cobeca, l'antiga Coca-Cola, en una peça d'habitatge, i per tant el context que trobarem allà doncs, són un conjunt de peces que s'estan executant, algunes per l'Ajuntament, altres en bona part pels privats, pels propietaris, i veureu també una peça, el context és una peça de petit barri d'obra nova, en un lloc més perifèric de la ciutat de Barcelona. Jo ho deixaria aquí i anem a lo important, que és entendre els concursos i els plecs. Sí, passem als... Molt bé. Perfecte. Tenim, si no vaig equivocat, 1 hora i 10 minuts, no? Més o menys, fins a 5:45. Intentarem que la nostra presentació no vagi més enllà de 30-35 minuts, per deixar almenys 30-35 minuts més al final de la nostra explicació, perquè pugueu fer aquelles preguntes que estimeu oportú respecte al que hem explicat o qualsevol altra qüestió vinculada en els plecs. Més enllà del que puguem contestar aquí, recordeu que hi haurà 2 correus electrònics que després sortiran penjats per aquí, on podreu adreçar qualsevol altra pregunta que se us quedi o que no entengueu d'ahir d'avui o que pugui sorgir en els propers dies fins al dia 28. A més de la Meritxell Jané, que és responsable de projectes de la Direcció d'Habitatge i Edificació de l'Incasòl, i en Pere Picorelli, que és el coordinador d'Habitatge i Edificació de la direcció. Ens acompanya la resta d'equip, que no nombraré perquè és molt extens, però aquí darrere hi ha un equip important de professionals, advocats, arquitectes, economistes, suport administratiu, etc. Entraré en matèria per no allargar-me gaire. Perdoneu. Molt bé. Aquests 600 habitatges que avui són objecte del concurs es sumen i s'incorporen i formen part dels habitatges de lloguer assequible que es promouen i construïm des de l'Institut Català del Sòl dins del programa de lloguer assequible. Jo voldria fer una pinzellada de què és el programa de lloguer assequible perquè entengueu què hi ha darrere de les nostres promocions i què hi ha darrere dels usuaris finals que hi haurà en aquests habitatges. Els eixos de programa de lloguer assequible els trobareu crec que és l'apartat 1 i 2 dels plecs tècnics, i aquest és un programa que promou habitatges assequibles en municipis de demanda contrastada, i Barcelona, òbviament, no cal dir-ho que ho és, on la població, i aquesta és la clau, té dificultats per fer front al preu de lloguer de mercat. És a dir, la població a la qual va dirigida de forma genèrica, pot haver-hi alguna excepció en alguna promoció d'acord amb l'Ajuntament, però de forma genèrica va destinat als habitatges a gent que sí que pot pagar un lloguer, però el que no pot és pagar el lloguer de mercat. I per tant, tenim uns usuaris potencials que seran de lloguer i que aniran als edificis del programa, i per tant els edificis que en resultin d'aquest concurs han de ser edificis concebuts des de la perspectiva de la seva gestió al llarg del temps. Aquests usuaris aniran canviant al llarg del temps i les seves necessitats seran diferents al llarg del temps. I per tant, per nosaltres, la perspectiva de gestió que hi haurà darrere de les propostes i dels projectes que finalment s'executin, és molt important tenir la visió al llarg del temps. Com he dit a l'inici, això és un dret de superfície a 75 anys i, per tant, la nostra visió i el pla de negoci que hi ha aquí darrere és optimitzar els costos que tenim amb els ingressos potencials d'uns lloguers que estaran per sota del preu de mercat i sempre estaran per sota i, com a màxim, serà el topall dels preus que s'estableix pels edificis d'habitatge protegit. I, per tant, aquesta és una foto que és important amb les dues vessants. L'usuari anirà canviant al llarg del temps, amb necessitats diferents, i hem de preveure, allò que siguem capaços de preveure, què passarà amb els propers 75 anys, que em penso que és prou agosarat, però crec que dona peu a perquè cada un de vosaltres aporteu el vostre punt de vista, i, per altra banda, la importància de l'equilibri econòmic entre uns ingressos que estaran per sota del mercat, perquè aquesta és la nostra funció, i uns costos de construcció que seran els que seran. Els eixos d'aquest programa són 4.
El primer eix és el de la sostenibilitat social. Han de ser habitatges durables, flexibles i versàtils, això que comentava, no? Adaptats a l'evolució de les necessitats de la societat i a nous models de vida d'unitats familiars presents, actuals i futures. Espais desjerarquitzats, és a dir, intentem treure els patrons històrics i el nostre patró teòric és, per posar un exemple, d'habitatge dels dormitoris que tenen les mateixes dimensions. No hi ha un dormitori jeràrquicament que estigui per sobre d'un altre, tant pel que fa a dimensió o perquè un tingui bany a dintre o no. Entenem que és molt més permeable i és molt més obert que desaparegui aquesta jerarquització que podríem tenir en algun cas. L'altre és tenir en compte la perspectiva de gènere i de les cures. I per posar un exemple, desdibuixar, per exemple, els límits d'una cuina o incorporar que la persona que està a la cuina n'hi pugui haver-hi més d'una, perquè no acabi sent sempre la mateixa persona que està allà dintre i que aquesta persona pugui participar de la resta de vida familiar o de les cures, si pensem que aquí en algun moment podrà haver-hi algun, dintre d'aquests 75 anys, algú que llogui a l'habitatge que sigui de la tercera edat i requereixi de la cura d'algun familiar o d'algú que estigui permanentment amb ell. Previsió de l'espai per conserge. Aquest és un concepte nou que en els concursos de l'Institut mai havia aparegut i ara apareix per primera vegada. Al final, aquest figura del conserge serà la figura d'una persona que fa de pont entre els gestors de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, els nostres edificis, un cop promoguts i construïts, ens els gestiona l'agència, i per tant aquesta figura del conserge és important per detectar conflictivitat que pugui haver-hi d'algun tipus en les nostres promocions, però també per detectar mal usos o manteniments deficients que pugui haver-hi a les promocions. I hem entès que és una figura important per avançar-se i millorar i optimitzar la gestió i també els costos de manteniment. El segon eix, arquitectura i ciutat, per anar molt ràpid, la interacció dels nous habitatges amb l'entorn urbà immediat, continuïtat de l'esfera pública amb els nous edificis, planteja la conveniència d'implantar un espai de servei comunitari que pot ser obert a la resta del barri, sempre i quan s'ofereix la possibilitat que l'Ajuntament pugui adquirir de forma prioritària algun dels locals que hi ha a la planta baixa d'alguna d'aquestes promocions. Un altre concepte, el tema de l'espai de fàcil accés i segur per a bicicletes. És a dir, no només per un tema d'arquitectura, sinó també per un tema de seguretat i qüestions de gènere, evitar que hi hagin racons on les bicicletes siguin un lloc residual o acabi sent un traster. Volem que cada un d'aquests espais tingui el seu anàlisi, el seu estudi, la seva il·luminació i el seu interès. El tercer eix, la societat econòmica. Ho he dit d'alguna manera a l'inici, però ho repeteixo perquè és una de les claus per entendre a qui va dirigit i com està plantejat cada una de les promocions. L'usuari de la promoció van dirigit al segment de la població que pot assumir el que deia entre el 20 i el 40% de les rendes de mercat, per tant pot pagar, però no pot pagar el que el mercat a dia li ofereix. I des de l'Incasòl, evidentment, farem els estudis de mercats independentment, el mòdul d'HPO, per mirar exactament quin és el límit mínim de lloguer o màxim, depèn de com ho mirem, de lloguer que tindran aquestes promocions. I per tant, per nosaltres, qualsevol solució constructiva que suposi una optimització, sigui passiva i no activa, evitem maquinàries i qüestions que es puguin solucionar de forma passiva, és una virtut que li veiem en els projectes que podeu proposar. I també saber que nosaltres financem això amb els diners de fiances que es dipositen de les fiances de lloguer. És a dir, estem gestionant uns diners que no són nostres i estem gestionant uns diners que no poden tenir pèrdues. I per aquest fet és molt important tenir clar que allò que estem promovent és viable i tindrà uns ingressos que podran absorbir les despeses de construcció i de manteniment. I per acabar, un quart eix molt ràpid, amb 3 punts, l'eix del model de gestió energètica i l'ús racional dels recursos durant l'execució de la promoció en tot el cicle de vida, aquests 75 anys que esmentàvem abans, i sempre que es pugui promoure solucions de sistemes passius més que actius, l'obligació que l'habitatge ambientalment segurs, habitatges confortables, amb garantia de condicions saludables. Recordem que són habitatges amb rendes baixes i, per tant, el risc de pobresa energètica és un risc que existeix i, per tant, tot allò vinculat a la ventilació, els temes tèrmics, humitat, il·luminació, tot allò que pugui ser en sistemes passius, millor que en sistemes actius. I, per últim, després suposo que ho explicareu amb més profunditat, criteris de viabilitat, donant una solució, sempre que es pugui, bioclimàtica a les demandes del clima.
Jo ho deixo aquí i ara continuarà amb Pere. Jo crec que aquest funciona. Aquest també, no? Em sentiu? Sí. Doncs, agrair la invitació per part del col·legi a fer aquesta presentació dels 9 concursos. Aquí unes dades bàsiques, 9 concursos, 11 solars, això ho hem comentat, 600 habitatges de potencial, un termini concret, el 28 d'octubre es lliuren totes les propostes, tant de currículums com de propostes, al mateix termini. Les consultes tant tècniques com administratives es produeixen contra aquests 2 correus electrònics que estan als plecs, però, sisplau, adreceu-les amb aquests esquemes, totes les preguntes que podeu formular, intentarem respondre-les àgilment, tan aviat com sigui possible. Farem aquestes respostes. Aquí hi ha un canvi d'escala de com ha vingut operant l'Incasòl. L'Incasòl ha funcionat normalment amb concursos individualitzats que anaven publicant-los a 2 en 2 o de 3 en 3. Aquí fem un salt d'escala que ens ha permès obrir certs debats interns que es tradueixen en els plecs. Hem fet una reflexió estratègica sobre quines fites volíem plantejar-nos amb aquesta oportunitat de treballar de forma conjunta a 9 concursos al mateix temps. Això ens ha portat, primer, a incorporar un criteri que és transversal, que és el de sostenibilitat ambiental i salut, que apareix aquí a l'extrem. Aquest criteri impregna a tots els concursos, però específicament a 6 d'ells, perdó, a 7 d'ells. Els altres 2 objectius, que són una oportunitat que ens brinda el fet de fer aquests concursos tots de cop, doncs plantejar-nos debats de forma individualitzada, com és el cas de la industrialització a la construcció. Un dels concursos versarà i versa sobre aquest tema. Un segon element d'aquest tipus que estructura un dels concursos és el tema de la construcció en fusta, amb 2 proves que fa l'Institut per assajar models i assajar criteris de selecció d'equips per proposar aquests projectes passant a la Marina del Prat Vermell, que són aquests 2 que us comentava, i la resta tenen uns esquemes que capturen aquesta aposta per fer un canvi de velocitat en el tema de la sostenibilitat ambiental i salut. Ara us plantegem una visió sobre la tipologia de procediments que estan operant en els 9 concursos. Els 9 concursos funcionen amb 2 esquemes bàsics. Un esquema que és la reproducció, la continuïtat del model que venia fent servir l'Incasòl, que és el de 2 voltes amb dibuix. La solvència en una primera volta s'avalua a través d'un dibuix, en el que hi ha una pràcticament lliure concurrència, en la que no hi ha una solvència per participar, i això afecta en aquests 5 primers promocions, i una segona volta de dibuix, evidentment a partir de 5 seleccionats per un jurat, i el segon grup, aquest el formen aquestes 4 concurrències que tenen elements de solvència professional associats. Això ja ho vam assajar a final d'any passat i principi d'any amb 2 concurrències amb solvència per mida. Eren promocions d'una gran dimensió i vam decidir que posàvem un filtre per participar en aquells concursos, i aquest esquema el tornem a aplicar en aquests 4 concursos de diferent manera, però ara us explicarem el mecanisme. La doble volta de dibuix és l'esquema que ha vingut funcionant fins ara des de l'Institut. Són 2 voltes en les que hi ha proposta gràfica pels licitadors en les 2 voltes. En aquest cas, i amb lema, per tant, anonimitat en el procediment de les 2 voltes, hi ha una memòria escrita que té una rellevància major en aquests nous concursos. Aquesta memòria es planteja a la segona fase, i és una memòria que estructura el discurs de sostenibilitat. I això afecta en els concursos de doble volta de dibuix, però també en els altres. A la primera volta, com venia sent, presentació d'una proposta idea en un document DIN A3, en el que es fa la proposta que resol els paràmetres que planteja el plec. Doncs aquesta primera volta la valorarà el jurat, que seleccionarà 5 finalistes que passaran a la segona volta. La segona volta el que fa és demanar als licitadors que desenvolupin aquestes idees presentades en primera volta a un major grau de profunditat. També hem aprofundit en els criteris que valorarem en aquesta segona volta de dibuix,
I, a més, com ja venia passant també, hi ha una valoració de criteris objectius en aquesta segona fase. Pel que fa a la solvència professional, el sistema operarà, com han operat aquests dos últims concursos que us comentava, publicats recentment, amb uns criteris objectius que permeten acreditar la solvència dels proposats licitadors a partir d'una solvència mínima per participar i llavors, a partir dels mateixos criteris que estructuren aquesta solvència mínima, estructurar una solvència, un criteri de valoració que permeti puntuar les diferents propostes de currículum a l'institut. En aquest cas encara és fase de valoració de criteri de solvència, que ho farà l'Incasòl, i fa una proposta de selecció de 5 licitadors que passaran a la segona fase. Els criteris de solvència tècnica, per simplificar el procés de presentació i simplificar el procés d'avaluació i escurçar terminis, limita a una presentació de 3 promocions per cadascun dels licitadors que puntuen en aquestes dimensions. Les dimensions tenen paràmetres que tenen a veure amb la mida de les promocions, d'aquestes 3 promocions presentades, característiques d'aquells 2 objectius estratègics que us comentava. En el cas de construcció en fusta, doncs, hi ha una descripció dels elements que permetran puntuar de forma diferent en funció de la solució dels edificis presentats i el mateix amb el que passa amb l'arquitectura, construcció industrialitzada. I llavors hi ha 2 paràmetres que influeixen en la valoració també, que tenen a veure amb la qualificació energètica, el grau de la qualificació energètica, la parametrització d'aquesta, i també qui és el promotor, si les promocions presentades pels licitadors són de promotors que s'assemblin a l'Institut Català del Sòl. Aquests criteris generen la valoració de solvència professional i ens permeten seleccionar aquests 5 licitadors que passarien a la segona volta, on de nou hi hauria els mateixos elements que hi ha a la segona volta en el cas que hi hagi dibuix en primera volta, que és una proposta gràfica, més una memòria escrita, sobre un esquema d'anonimitat i una valoració de criteris objectius i subjectius que en aquest cas ja entra a valorar el jurat. Programa funcional. Del programa funcional repetim esquema de com ha vingut funcionant l'institut. Hi ha una definició d'un programa funcional concret amb un nombre d'habitatges, amb un mix en aquesta proposta d'habitatges de 2 i de 3 dormitoris per programes de 3, 4 o 5 persones. Per cada promoció específic, sigueu molt curosos, aquest és un element important, en tornarem a parlar més tard, però és un element molt important, és definitori, s'ha de complir aquest programa. També hi ha un element que veníem repetint en programa de planta baixa, que és l'aposta per una mobilitat sostenible, per tant, preveure un espai on els usuaris dels habitatges puguin guardar les seves bicicletes o fins i tot els cotxets dels infants. Noves incorporacions, elements importants que hem incorporat en aquests concursos i fins ara no constaven en els programes funcionals de l'Institut en els seus projectes. Per una banda, un espai privatiu exterior derivat de la vivència col·lectiva de la pandèmia i de la qualitat que suposa tenir una peça afegida a un habitatge de 60 metres que comporti una terrassa, un balcó, un pati, podria ser, d'un mínim d'una superfície que aquí apareix grafiada, de 2,2 metres de diàmetre, que permetin donar una major qualitat a l'habitatge. Apostem per un disseny de plantes baixa de soterrani amb aparcament que permeti apuntar a un canvi d'ús en un moment donat. Ja estem anticipant els canvis que la societat ens demanarà i que això s'incorpori en la reflexió de la proposta de la planta soterrani, en el cas que hi hagi planta d'aparcament. Espai destinat a consergeria, com ha comentat en Jordi fa un moment, hi ha una aposta pel canvi de model de com es gestionaran aquests habitatges en el futur i per tant necessitem que les promocions tinguin aquests espais on poder prestar serveis i control i ajudar a la millor convivència d'aquesta comunitat que anem a construir i uns criteris d'un habitatge saludable i amb l'eficiència energètica en el centre de la proposta. Això és una aposta del nou programa funcional. Passo la paraula a la Txell perquè ens expliqui. Anirem apuntant ara a 2 veus els criteris de valoració que operaran els diferents concursos. Hola, bona tarda. Volíem procedir ara a explicar-vos una mica quins són els criteris de valoració en les sessions de debat, especialment quan presenteu les vostres propostes. Tal com han comentat, tenim 2 modalitats de dibuix i de concursos amb 2 fases cada una. En la primera volta tenim els de solvència professional, que aquests passen per criteris automàtics, però sí que els de doble volta de dibuix es celebra una sessió de jurat on s'emet un judici de valor sobre 100 punts.
Després s'unifiquen les dues modalitats de concursos, tant la doble volta com el de solvència professional, en aquesta segona volta amb el mateix sistema de valoracions. Per una banda hi ha el judici de valor fins a un màxim de 60 punts i els criteris automàtics de 40 punts. Quan parlem de les primeres voltes, quan hi ha el judici de valor, en aquests solars de 22 arroba, principalment en aquest cas, el debat de jurat es centra sobretot en 3 eixos. Un és l'adequació a l'entorn, l'ordenació general de l'edificació i la tipologia de l'habitatge. Aquests 3 eixos no tenen una puntuació específica a cadascun, sinó que al final el resultat final d'aquesta valoració és un balanç entre aquestes 3 dimensions. Sí que us volíem comentar que en aquesta primera sessió de jurat hi ha un primer filtre que és bastant important per nosaltres, que és, en primer lloc, valorar el compliment normatiu de les propostes. Necessitem garantir que les propostes que passin a una segona volta, que acabin resultant guanyadores, puguin portar-se a terme per motius de normativa urbanística. No vol dir que quedin excloses, però sí que és difícil que puguin passar de fase. També és un tema important per nosaltres, és el compliment del programa. Quan us expliquem el programa en el plec tècnic, estem expressant les necessitats que tenim com a promotors. Per tant, quan veiem que una proposta no respon a aquest programa, també és difícil que pugui passar a la següent fase. Si ja passem als diferents eixos de debat que constitueixen aquesta primera sessió de jurat, la primera que ens trobem és l'adequació a l'entorn. Aquí entenem que els edificis configuren la ciutat i per tant entenem que aquests edificis s'han de relacionar amb el llenguatge de l'entorn, amb el teixit urbanístic, la volumetria que proposeu i el llenguatge arquitectònic que proposeu. També és important per nosaltres la configuració de la planta baixa. Entenem la planta baixa que és un element de transició entre l'espai públic i el privat, entre la ciutat i l'habitatge. Aleshores, per nosaltres és important també analitzar aquesta racionalitat i funcionalitat que proposeu i analitzar-la també des de la perspectiva de gènere i inclusivitat. Entenem que s'han de cercar recorreguts segurs de l'entorn de la promoció, on localitzem aquests accessos, tenint en compte què tenim al voltant, buscar quins són els carrers on tenim comerços o els nodes de transport públic on hi ha els fluxos de circulació. És un tema que no totes les promocions tindran el mateix pes, en tant que hi ha promocions que no hi ha opció d'escollir. Però quan hi hagi opció serà un eix de debat important en el jurat. Pel que fa a l'ordenació general de l'edificació, aquí entenem que la racionalitat i funcionalitat del sistema d'agregació dels habitatges ens ajudarà a garantir la bona convivència veïnal. Per poder garantir aquesta bona convivència veïnal, necessitem garantir la privacitat de totes les estances dels habitatges. El tema de la privacitat volem incidir bastant perquè ens trobem amb bastantes propostes que no tenen en compte aquest concepte i per nosaltres és un concepte bàsic. Quan ens trobem passeres amb dormitoris o estances que donen directament a la passera sense un filtre, creiem que aquests punts resten consistència al que és la valoració de l'habitatge per la vida de l'usuari que està habitant en ell. També creiem important aquí la funcionalitat i seguretat dels espais comunitaris. Intentem evitar espais gratuïts d'espais comunitaris sense un ús definit. En aquesta dimensió també us volíem fer veure que nosaltres en els plecs establim un mínim i un màxim de comunitat de veïns d'habitatges per comunitats de veïns. Aquest valor que posem en els plecs sorgeix d'analitzar quin és un màxim per una bona gestió social d'aquesta comunitat i quin és el mínim també per fer aquest equilibri amb el balanç econòmic. Per temes de gestió social hauríem d'anar a comunitats de veïns reduïdes, les mínimes possibles, però si tendim cap a aquesta banda acabaríem amb una descompensació econòmica, tant en el moment de la construcció d'aquests nuclis comunitaris com en el moment després del manteniment. Passant ja a l'últim eix en aquesta primera sessió de jurat, seria la tipologia d'habitatge. L'objectiu principal és la promoció d'habitatges d'alta qualitat espacial que s'adaptin al cicle de vida dels residents com de la diversitat de nuclis familiars que podem tenir.
per poder assumir aquesta adaptabilitat que us demanem, necessitem que els habitatges siguin flexibles i amb estances desjerarquitzades, no? Tal com apuntava en Jordi en l'inici del discurs. En aquest espai el jurat es fixa molt en la qualitat espaial dels habitatges i entenent com a qualitat espaial el que és el dimensionat, l'òptim dimensionat de les estances, la relació entre les estances i la relació amb l'espai exterior de l'habitatge, les vistes, un altre cop la privacitat i la resolució del cicle de roba. No? Tots necessitem un espai de rentat i d'estesa de la roba. També un punt important en la tipologia de l'habitatge és el tema de la inclusivitat i la perspectiva de gènere. Sobretot el focalitzem en aquest punt, en el tema de les cuines. No? Per nosaltres és important que la cuina ocupi un espai central a l'habitatge, que no vol dir al mig de l'habitatge, sinó que no sigui un espai residual. Ha de ser un espai connectat amb les altres estances, tant físicament com visualment. I que pugui estar treballant en el mateix espai més d'una persona. Aquí ja hem arribat a la segona volta, ja tenim la selecció dels 5 finalistes. Com podeu veure, els eixos del judici de valor que es plantegen en aquesta segona sessió de jurat són bàsicament els mateixos que hem estat desenvolupant fins ara. Si bé sí que s'ha volgut donar més importància en el pes de les sessions del jurat al tema de la sostenibilitat ambiental i salut i la sostenibilitat econòmica. Fins ara eren uns temes que el jurat passava de puntetes. Per això hem demanat uns requisits addicionals, de documentació addicional que heu pogut veure en els plecs per poder valorar aquesta proposta en base a aquests eixos. Un seria la memòria d'estratègia ambiental en l'eix de la sostenibilitat ambiental i l'altre és el pressupost per capítols que us demanem i amb el detall constructiu per poder analitzar la coherència entre la proposta que realitzeu i aquests eixos concrets. Aquí us volíem explicar també una mica el funcionament de com funciona aquesta segona volta. El primer que fem quan rebem les propostes és analitzar els criteris automàtics, els valorem i aquesta valoració es passa al jurat, de manera que prèviament a la sessió, de manera que en el moment de la sessió el jurat és coneixedor de les valoracions d'aquests criteris automàtics. Si ara analitzem eix a eix les valoracions de la segona sessió de jurat, el primer punt seria la sostenibilitat ambiental i salut. Davant d'aquesta crisi climàtica que estem vivint, l'administració pública ha de vetllar perquè les nostres actuacions minimitzin la petjada de carboni tant en el procés constructiu com en la vida útil de l'edifici, així com minimitzar la demanda energètica, ja sigui per motius ambientals com pels col·lectius a qui donem servei amb els nostres habitatges. Per poder donar resposta a aquesta necessitat, des d'Incasòl hem contractat un equip tècnic especialista en arquitectura, sostenibilitat ambiental i salut per l'assessorament de la redacció d'aquests plecs. Aquest equip està format per l'Albert Cuchí, que és expert en sostenibilitat i arquitectura, en Fabián López, expert en energia, i la Sònia Hernández Montaño, experta en arquitectura saludable. Hem comptat amb ells amb la redacció d'aquests plecs, però també comptarem amb ells en l'assessorament a l'hora de la valoració de les propostes per part d'Incasòl. O sigui, quan rebem les propostes en aquesta segona fase, els tindrem com a assessors de manera que podrem anar a les sessions de jurat amb una valoració experta en el tema. Concretament, les propostes aquí han de tenir en compte, com veieu en la diapositiva, l'impacte mediambiental que genera el procés d'edificació i el seu manteniment, l'eficiència energètica i la biohabitabilitat. Concretament, es valorarà aquesta coherència entre la proposta arquitectònica i les solucions tècniques proposades. Entenem que no es pot anar a tot, per tant, es demanarà que en la memòria hi hagi una estratègia ambiental i que seleccioni quina és l'estratègia escollida per portar a terme la promoció. L'objectiu màxim que tenim és assolir el funcionament passiu i la consecució de la qualitat de l'ambient interior. I això també serà, qui millor aconsegueixi, major puntuació podrà tenir. Pel que fa a l'adequació a l'entorn, l'ordenació general de l'edifici i la tipologia, que serien els següents punts, ja els hem explicat en primera fase, seria bàsicament el mateix. I finalment, l'últim eix en el judici de valor de la segona volta seria
seria el de la sostenibilitat econòmica. Aquest és un eix de debat necessari per Incasòl, atès l'origen del finançament de les promocions i la necessitat de garantir el retorn al dipòsit de fiances que us hem explicat a l'inici. Per això establim aquest límit d'inversió possible, que són aquests 1.300 euros metre quadrat. I el jurat el que ha de fer és vetllar perquè la proposta ho pugui mantenir. No? Per aquest motiu és el que us demanem aquesta memòria, aquest pressupost de partides, de capítols, per poder analitzar aquesta coherència entre el pressupost que esteu dient i la viabilitat de la promoció assolint aquests 1.300 euros metre quadrat. Aquí es produeix un canvi respecte als criteris que hem estat aplicant fins ara, que estàvem operant a 1.100. Aquest canvi té una doble lògica. Per una banda, el reconeixement de que estem fent un salt qualitatiu sobre el que estarem demanant aquests habitatges i al mateix temps reconèixer el que ens està passant en les nostres licitacions en termes de costos. Ajustar-nos a la realitat, però el que volem és ser responsables dels recursos que estem administrant, o sigui, transmetre un missatge de responsabilitat. Al final estem administrant uns diners que són de tots els catalans, que ens dipositen a nosaltres i tenim l'encàrrec de fer-ne habitatge d'una forma sostenible, és a dir, que al llarg del temps aquesta inversió tingui una durada, tingui un retorn que garanteixi que no desapareixen i que no hem de suplir les fiances, sinó que garantim que es van tornant i, per tant, el mecanisme no entra en risc i garantir que en donem el millor ús possible, en el sentit que responem a les expectatives que té la societat posada sobre les condicions en què hem de viure en termes de sostenibilitat. D'aquí que la coherència s'hagi de produir entre la sostenibilitat ambiental i la sostenibilitat econòmica del model. Torno la paraula, perdó. Sí, el següent punt també, ja passem als criteris automàtics, però té relació amb aquest eix últim de sostenibilitat econòmica, que és aquesta fórmula, el ràtio d'optimització de potencialitat del solar, que molts de vosaltres ja coneixeu i que us ha portat bastants maldecaps, però per nosaltres és una fórmula bàsica com a visió de promotor. Amb aquesta fórmula el que intentem capturar és aquesta viabilitat econòmica i que es pugui esgotar l'edificabilitat màxima proposada en la parcel·la. No podem permetre que es perdi ni un metre quadrat de sostre dedicat a sostre residencial de protecció. Bàsicament el que està recollint aquí són els ingressos que es preveuen en la promoció, que és el sostre útil de residencial, respecte a la construïda, que és la despesa que generem per poder promoure aquesta edificació. L'altre aspecte que estem recollint aquí és poder premiar aquelles propostes que l'edificabilitat proposada s'acosta al màxim a l'edificabilitat màxima. Ja pel que fa a l'eficiència energètica, també és un concepte ja conegut per tots vosaltres. Es mantenen els mateixos conceptes, que és el de l'assolellament i la ventilació natural transversal, però sí que el tema de l'assolellament hem volgut incidir i en lloc de fer-ho respecte als habitatges es farà a partir de les estances, de manera que es valorarà cada estança quines són les que tenen l'assolellament mínim que preveiem, que demanem per poder puntuar. I ja per acabar seria el tema de les aplicacions de la metodologia BIM. Aquí el que es fa és premiar amb un punt aquelles accions addicionals d'aplicació de la metodologia BIM que s'especifiquen en el PERC. I ara ja passaríem a parlar de la configuració del jurat. Doncs pel que fa a la configuració del jurat també tenim novetats. Fins ara operàvem sobre jurats de 6 membres, passem a un sistema amb jurat amb 8 membres en el jurat, 3 a proposta del col·legi, com ens ha comentat el degà fa un moment. Tindrem ternes d'arquitectes col·legiats que estan a la bossa i que d'acord al sistema fixat en la normativa seran proposats a l'Institut, un representant de l'Ajuntament de Barcelona, 2 representants d'Incasòl i un representant de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, que és l'operador d'aquests habitatges. Per tant, capturem diferents mirades. Capturem la mirada de la ciutat a través de l'Ajuntament, capturem la mirada del promotor de l'Incasòl com a gent que ha de vetllar per la sostenibilitat econòmica ambiental, el disseny, i capturem amb l'agència la mirada de l'administració que haurà de gestionar aquests habitatges i que haurà de fer-ne un ús
o patir-ne l'ús via les conseqüències que generi a l'edifici que triem. Per tant, la seva mirada és molt rellevant al procés de presa de decisió. I garantim amb 3 membres del col·legi una visió des de l'òptica de la qualitat de la professió que ens proveeix el col·legi. Llavors, les tasques, l'objecte de contracte. Aquí també hi ha novetats i per això hem volgut fer aquesta diapositiva i estem acabant, no ens allargarem massa més. Quines són les principals tasques? Doncs això en aquest sentit no canvia, hi ha la redacció d'un avantprojecte que inclou, aquí hi ha una novetat, inclou la contractació de topografia i estudi geotècnic dins d'aquesta part d'avantprojecte, hi ha la redacció del projecte bàsic i la redacció del projecte executiu i els projectes necessaris per l'execució d'obres, sense l'aminament, que seguim contractant-lo fora amb la direcció d'execució que contracta l'institut a part, per fer representació de la propietat en l'execució d'obra. Es possibilita l'adjudicació de la direcció de les obres, això és una novetat. Teníem un problema de calendari amb el contracte de serveis i la durada dels projectes i això ens resol part del problema. Es farà a través d'un procediment d'adjudicatari, procediment negociat amb adjudicatari, amb únic licitador, que és el nom tècnic. El que permet és donar continuïtat al contracte, el valor estimat del contracte preveu la totalitat, però s'esdevindran 2 contractes. I així guanyem un tema de termini que ens estava apretant molt l'execució efectiva en 4 anys d'aquest projecte. Això, al ser 2 contractes separats, aquest problema desapareix o el reconduïm, en certa manera. Hi ha una part molt important, que són els treballs de postexecució, que això és una innovació que hem volgut incorporar, és que l'equip que hagi redactat projecte, dirigit l'obra, participi de la posada en marxa, una explicació amb els veïns, un cop estiguin seleccionats aquests veïns i ja sapiguem que són aquestes 20 famílies que aniran a viure, fer una sessió amb ells on es pugui transmetre quina és la intenció d'aquest disseny i d'aquestes... Sí, els sistemes constructius, especialment, i l'estratègia aquesta de l'eficiència energètica que plantegeu, poder-los explicar als usuaris finals, no? Perquè puguin treure-li el màxim rendiment possible. I no només la presentació prèvia, sinó facin un seguiment ex post. O sigui, un cop tinguem operant l'habitatge, hi hagi gent vivint, hi hagi una comunitat, poder tornar als 6 mesos i poder tornar a l'any i mig a fer una valoració de com està funcionant l'habitatge. Això està previst en el plec, en el contracte d'execució de direcció d'obra. I els honoraris, pel que fem als premis als finalistes, estan quantificats, hem augmentat a 5.625. Els honoraris hi ha un increment respecte als darrers concursos publicats ja el 2024 de més del 10%. Hi ha una incorporació d'un altre element que fa també que siguin els honoraris diferents respecte als anteriors, que és que estem comptant aquests altres aspectes dins de l'encàrrec, que són la redacció de documentació topogràfica i geotècnica que us comentàvem, però també l'estratègia ambiental. Preveiem un import per l'estratègia ambiental que acompanyar el projecte. Que us requerim com a extra respecte als altres concursos. Els concursos que hem fet fins ara. I crec que hem arribat al final, per tant estem oberts a agrair-vos. Molt bé, gràcies Pere i Meritxell. Hem comprat escrupolosament amb l'horari que ens havíem marcat. Ara tindríem uns 35 minuts i si algú de la sala o no sé com heu plantejat el format de preguntes, directament aixequeu la mà i mirarem de contestar la pregunta. No sé si hi ha algun sistema de micròfons. Sí, ja et porten un micròfon. Bona tarda, soc la Carla Vif, arquitecta col·legiada. Mi consulta és de cara als jurats. Quan sortiran publicats els jurats? Perquè, clar, no és el mateix un jurat que un altre i si tenim que escollir en què concurs ens presentem, segurament serà diferent. O sea, la capacitat de juzgar de unas personas tendrán unos criterios y otras. Y en la ley de arquitectura dice que antes de publicar los concursos tienen que estar los jurados y en este caso no están aún. Me gustaría saber cuándo estarán. Y por otro lado no son premios, son compensaciones económicas para un trabajo hecho. No es un premio que nos dan por haber pasado a segunda fase y entregar un 2-2 creo que son. No es un premio, es una compensación económica. Perdón por la apreciación. Gràcies per l'apreciació. Estem treballant intensíssimament amb l'oficina de concursos del col·legi per tenir els noms quan abans. És possible que surtin per fascicles, que a mesura que anem tenint els anem tancant i els anem publicant. Farem una esmena a cadascun dels anuncis de licitació perquè els 9, cada un d'ells es publica independentment i a mesura que els anem tenint els anirem publicant.
Ho hem consultat internament amb l'oficina de contractació i interpreta la nostra oficina de contractació que no és un canvi de les condicions objectives de la contractació. Aquesta és la consulta que hem fet i entenem que amb el col·legi estem treballant per escurçar i de manera que puguis prendre la decisió el més informada que sigui possible quan abans. Vale, aunque sí que es un canvi, és un canvi, por lo menos de cara als concursants, és molt diferent un jurat que un altre i per a tomar la decisió on ens presentem i on no, els tempos deberien ser uns altres, perquè han canviat les condicions del concurs, o por lo menos de las... bueno, sí, han canviat, no pongas esa cara, han canviat. Han canviat. La valoració. Mira, no et puc dir més que el que hem parlat internament amb el nostre servei de contractació. Em sap greu, s'entén perfectament la reflexió que fas, però no et puc dir més del que hem posicionat la institució, que és entenem que això no és un canvi substantiu i per tant farem de la mà del col·legi aquesta precisió. Gràcies. Gràcies, ho recollim, ho escoltem i evidentment farem les consultes que siguin oportunes. Bona tarda. Primer de tot, donar-vos les gràcies per deixar-nos participar. No sé si és sent, el mateix. Ara sí. Bueno, com diu la nostra companya, gràcies per deixar-nos participar en aquest projecte sobre l'habitatge assequible i sobretot gratis. Treballem gratis i ens doneu una compensació econòmica. Només és un dubte sobre el tema dels criteris aquests que feu pel primer paquet, dels habitatges, els blocs petits, que feu propostes gràfiques. En el segon, un dels punts, doneu més punts quan és habitatge de promoció pública, és HPO, però per promotors públics o privats. I no acabo d'entendre aquesta diferència. I sobretot també ens trobem molts despatxos que treballem per promotors privats i fem edificis molt grans, però a l'hora de valorar, quan arribem a aquest punt, caiem estrepitosament. L'últim crec que és el de Terrassa, de Torre-sana, i n'heu fet d'altres. I el que veig és que al final acaben havent-hi 4 o 5 equips de despatxos que copsen tots els concursos i els altres ens veiem fora. Entenc perfectament la pregunta. A veure, com dir-ho? El que intentem és, amb aquest plec, el que hem intentat és donar alternatives que no ens succeeixi aquesta sensació de que es reprodueixen els llistats. Precisament hem fet els 4 concursos amb solvència, els hem diferenciat força, no sé si ho heu pogut revisar perquè és molta feina, hi ha molts plecs, però el que hem intentat és precisament fer estratègies de manera que això no ens tendeixi a passar, d'acord? Per garantir que hi hagi més diversitat entre els licitadors. I jo crec que estem responent per aquesta banda. No sé si podem matisar alguna cosa. Sí, és el tema és aquest. Hem intentat diversificar el demanar la solvència diferenciada per les diferents promocions. L'altre tema que apuntaves, el tema de per què diferenciem entre el promotor privat i el promotor públic. Se m'havia anat completament del cap. O vols passar? Tu. Perdó, el tema de l'operador és molt clar. El que hem intentat és acotar, sent conscients de que hi ha diferència, de que fer un edifici, encara que sigui un promotor privat, és molt complex. I el que intentem capturar és que siguin operadors com nosaltres. I aquí hem matisat respecte als concursos anteriors, els 2 que havien sortit amb aquest criteri. Hem fet algun matís que et convido que busquis, perquè el que busquem és que siguin operadors que s'assemblin al màxim a nosaltres, que tenen els mateixos vicis i requeriments com a client i que volem premiar aquells que hagin operat una mica, que hagin operat amb concursos, amb projectes d'operadors que tindran el mateix tipus de problema que tenim nosaltres. Aquesta és la lògica que fem darrere. Per què? Perquè són públics, perquè busquem aquest mateix tipus de reflexió, de solució, o tindrem els mateixos tipus de problema, provocarem el mateix tipus de problema. I per intentar diferenciar al mateix temps, donar opcions de diferenciació. És això el criteri.
Sí? Vale, perdona. Una pregunta. En relació a la consergeria, això són dos temes més tècnics, en relació a consergeria, entenc que parleu d'una consergeria per edifici, no una consergeria per nucli d'escales. I, per tant, pot ser que hi hagi un nucli d'escales que estigui relacionat amb la consergeria i l'altre que no. Entenc que això va per aquí. I l'altre tema, com a promotor, hi ha algunes promocions que l'edificabilitat no esgota els gàlips i per tant comencen a aparèixer bastantes cobertes, que pot ser la coberta de l'edifici o poden estar en altres plantes quan la volumetria no és tan rigorosa. Podeu explicar una miqueta què n'espereu de les cobertes quan no és la coberta de tot l'edifici? Que en les bases en parla, però tampoc no acabem de tenir-ho clar. Si preferiu cedir-ho a habitatges, que sigui productiva, una miqueta què n'espereu d'això? Pots tornar a repetir, sisplau, aquesta última part de les cobertes? Les cobertes, és a dir, hi ha a les bases l'edificabilitat no esgota tots els gàlips. Per tant, és probable que apareguin cobertes en planta primera, en planta segona, no és només la coberta de l'edifici. Aleshores, aquestes cobertes que probablement queden en contacte amb altres habitatges, què n'espereu com a promotor? És a dir, un promotor privat probablement et digui maximitza la coberta perquè pugui vendre-la a un edifici, a un altres habitatges, però entenc que aquesta no és la vostra idea, si podeu explicar una miqueta, però no sé si volem plaques fotovoltaiques a planta primera, si podeu explicar una miqueta què n'espereu. A veure, això és una opció del final del projectista, no? de veure quina és l'estratègia que esculls també per aquests espais. No hem d'oblidar, al final estem fent habitatges igualment, siguin de compra-venda o de lloguer, si hi ha espai que es pugui ser utilitzat per als habitatges que hi donen front, doncs una part també és repercutible també en el lloguer, per tant, sí que ens interessen. L'altre tema de la sostenibilitat ambiental doncs, també és de veure quina estratègia estàs plantejant. Clar, aquí no et podem respondre perquè no tenim un criteri únic. Dependrà molt de la proposta que es presenti en la globalitat. Potser complementar el que diu la Meritxell. A efectes de rendibilitat, sabeu que nosaltres comptem la superfície de Terrassa al 50% i fins a un màxim del 10% de la superfície interior. Per tant, a efectes de rendibilitat seria aquest. I pel que fa a la resta de superfície que pugui aparèixer a una terrassa, com deia la Meritxell, jo crec que és una decisió de projectista, no? És una decisió allà on considereu oportú, que és l'ús més apropiat per a la vostra proposta. I tornant al tema que plantejaves primer, que és el del conserge. El que estem preveient és un espai de consergeria a cada promoció. Estem preveient això. Això no vol dir que totes les promocions tinguin un conserge permanent allà en aquell espai, però que l'hem de preveure perquè el model de gestió en el que anem és que hi hagi no diria servei, sinó un suport a la comunitat de diferents formes. Ens imaginem diverses coses, això encara no està aterrat en termes de projecte de gestió de l'agència, però ja estem col·laborant amb l'agència en definir aquesta figura i els usos. Jo crec que en concursos posteriors serem més concrets, requerint coses perquè tindrem operant conserges. És un camí que estem fent. Però hem de preveure totes les promocions? Sí. No totes les escales? No. Seria la resposta a la pregunta. Hola, se'm sent? Sí, llavors en relació al preu de PEC que heu donat metre quadrat, entenc que això és un número que teniu visualitzat, però evidentment no aplica per una promoció de 28 respecte a una de 200, no? I després com computeu, si nosaltres també venim molt del sector privat, com computeu els diferents usos en quant a aquests 1.300 euros? O sigui, l'aparcament el computeu al 100% com l'habitatge, les zones cobertes... Ho dic perquè a nosaltres ens costa molt construir a 1.150 i les qualitats, i parleu de construir en fusta, parleu d'una eficiència, vull dir que no sé si estem somiant o ho teniu molt validat. Aquests 1.300 surten de les últimes promocions que hem licitat en el tema d'adjudicació de les obres. Som conscients que si anem a totes no es pot arribar als 1.300, però aquí és on forma part també el que us demanem a vosaltres amb la vostra proposta d'estratègia. Quina és l'estratègia que assumeixo per poder arribar als 1.300. Però sí que és un número que no ens hauríem de moure d'aquí perquè justament és pel que us explicàvem. Necessitem garantir aquesta sostenibilitat econòmica de les promocions. Respecte al tema de com computem els sostres, sí que ponderem els sostres de l'aparcament i els comercials amb un 0,6 i el residencial és un 1.
que està explicat en el plec. Sí, aquí és. El mecanisme de ponderació que preguntaves, Vale. Sí. si el busques el trobaràs. Entenem que també són plecs molt llargs. Són molt llargs densos, i a pàgines i pàgines en som conscients. Vale, els 1.300 seran un preu promig d'alguna manera, perquè al final el lloguer sí que és el mateix a tot arreu. El lloguer No? del residencial Sí. serà igual, el del comercial no. Però aquesta banda no és la vostra banda, no us hauria... Sí, el model econòmic... No, és per ser realistes. Sí, sí, d'acord. Bona tarda, soc l'Ernest Planes, com a arquitecte finalista d'un dels vostres concursos. Ens vau fer una valoració que la proposta era molt cara o que el detall constructiu resultava car. Llavors, tenint en compte que teníem la millor ràtio superfície útil construïda en un dels vostres valors automàtics i tenint en compte que nosaltres vam fer un edifici molt racional, amb obertures molt racionals, amb una estructura prefabricada, una solució d'aïllament per fora molt comercial que consideràvem competitiva, per no cometre de nou algun error, si podríeu definir què és per l'Incasòl solucions constructives econòmiques. Bueno, exactament ara mateix no sabem quina proposta estàs parlant, però si vols t'emplacem a que puguis venir a les oficines d'Incasòl i analitzem la teva proposta i per què es va resoldre amb aquesta valoració. El tema de la proposta econòmica, el tema d'economia, al final per això us demanem també aquestes partides pressupostàries, no? Perquè puguem analitzar què esteu pensant i quins valors esteu pensant i nosaltres analitzar aquesta coherència doncs, amb el que és la proposta i la viabilitat econòmica. Em sap greu que no et podem donar més... No ho dic tant pel concurs anterior, que això ja està passat, sinó per realment entendre quin és el criteri, quina és la línia en què voleu que anem amb les nostres propostes. Podries mirar, si vols, el llibre d'estil, que també s'annexa en els plecs. Allà està detallada també sistemes constructius. I per una millora que hem introduït al plec, captura part del problema que estàs expressant. Fins ara no demanàvem una estructura pressupostària de la proposta i hi havia una part interpretativa del jurat que havia d'interpretar quina era la millor solució en termes econòmics i valorar-la amb una puntuació. Per facilitar aquesta feina al jurat, el que us demanem és que feu una proposta pressupostària associada a la vostra proposta arquitectònica i estratègia ambiental i veure la coherència dels tres paràmetres d'aquesta triangulació, que és molt difícil, en som conscients. I una cosa que comentava el company abans és que evidentment no és el mateix fer 18 habitatges que fer-ne 217. Som perfectament conscients, ho patim amb els nostres projectes que tenim en marxa. Els pressupostos ponderen d'una manera molt diferent en funció de l'escala dels edificis. En som conscients, però gràcies. Hola, jo seguiré una mica amb el debat del cost i sobretot parlant de fonamentació. No és el mateix una fonamentació quan et trobes una fonamentació profunda, micropilotatge i tal, que una llosa superficial. Com casa això amb els 1.300? Al sobrevessant tots tenim clar que aquí és on pots jugar, però a baix al final són faves comptades. Aquí és un altre cop el mateix. Quan tu ets conscient que la fonamentació tindràs un sobrecost, segurament hauràs de deixar caure alguna peça de sobresuperfície, però sí que intentem no moure'ns d'aquests valors. Respecte al sobrecost, en aquest moment, que pugui aparèixer en estructura sota rasant, és que no tenim la informació que tenim. Per ponderar i dir, no, aquest PEC hauria de ser de 1.375 perquè preveiem. No tenim aquest nivell d'informació encara. Allà, just darrere hi ha una pregunta més. Hola, se'm sent?
Vale, hola, bona tarda. Volia preguntar sobre el tema de solvència professional en el cas dels edificis en fusta, que demana que hi hagi un mínim de 12 habitatges de nova construcció. Han de ser, entenc, un plurifamiliar de mínim de 12 habitatges, i la pregunta és si cal que estiguin construïts a Catalunya o a Espanya, o hi ha la possibilitat de... Construïts a Catalunya o a Espanya. I són 12 Pel tema de la solvència mínima. O sigui, el tema... No, aquí no. Doncs, hòstia, molt puntuals tots. Degà, si ho... Sí? Puc tancar? Doncs molt bé, moltes gràcies a tots pel vostre temps i recordeu qualsevol dubte als 2 correus electrònics que hem dit i estem a la vostra disposició. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Barcelona i moltes gràcies al Col·legi per deixar-nos aquest espai i col·laborar en tot el procés. Moltes gràcies. Tenim algun canal per rebre les preguntes online? El previst? No ho sé. Si ens vols llegir la que tens tu. Fa referència, jo crec, a allò dels fonaments. La proposta econòmica no es pot saber en aquests moments què passa amb els fonaments. Fer referència amb el PEC aquest vinculat als 1.300 i el Prat Vermell ja sabem que tenim un delta, no? I s'ha construït bastant ara, vull dir, jo crec que potser podríem tenir aquest impacte, però bueno, de que representa una fonamentació profunda per deslligar el que és sobre rasant, sota rasant, però bueno, crec que anava vinculada a aquesta pregunta. És de la Isabel Rodón, que l'ha fet per aquí. Doncs, si us sembla, ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.